Turisme per a tothom. Com adaptar un allotjament hoteler. La piscina amb rampa. L'espai disposarà de terra antilliscant adequat i l'augment de la profunditat s'indicarà amb canvis de textura i color a les vores de la piscina. Els marges i l'equipament han d'estar arrodonits. La piscina comptarà amb un espai de maniobra de 120 centímetres de diàmetre a 60 centímetres del marge. En cas de disposar de rampa, aquesta s'ubicarà a les zones de menor profunditat amb un pendent màxim del 8% i una amplària de 90 centímetres. La rampa disposarà de baranes de 90 centímetres d'altura a banda i banda, amb passamans a doble altura i secció ergonòmica de 3 a 5 centímetres de diàmetre. La piscina amb grua. L'espai disposarà de terra antilliscant adequat i l'augment de la profunditat s'indicarà amb canvis de textura i color a les vores de la piscina. Els marges i l'equipament han d'estar arrodonits. La piscina comptarà amb un espai de maniobra de 120 centímetres de diàmetre a 60 centímetres del marge. La grua hidràulica, amb un seient de fàcil accés, és el sistema més eficaç i generalitzat. La dutxa comptarà amb una cadira per a les persones amb mobilitat reduïda. Junts fem un turisme per a tothom. Generalitat de Catalunya. Agència Catalana de Turisme.